Hola, soc Eva Mascarell i formo part tant de Mar de Fora com de la Jove Cambra Internacional, que són les dues associacions que han fet possible Dona Poesia, Veus a la vora del riu, i això em fa estar superorgullosa perquè l'objectiu de Mar de Fora és fer d'altaveu de la cultura que es fa al territori, que moltes vegades no la coneixem ni els mateixos ciutadans d'aquí no sabem que hi ha tant de talent. I per altra banda, la Jove Cambra Internacional, el seu objectiu és dinamitzar i crear xarxa entre els joves del territori i fer activitats i crear. I bueno, clarament Donar Poesia és el resultat d'estos objectius i jo crec que estan totalment assolits en este llibre. I ja personalment ha sigut un plaer participar en això perquè és supersatisfactori quan tu dones una miqueta de tu i que al final, quan ho compartixes, fa que aquesta miqueta se maximitze i es crea algo tan bonic com ha pogut ser la unió d'aquestes 12 dones i hem creat una amistat, hem creat una excusa per a fer coses, per a fer presentacions i bueno, que espero realment que les veus d'aquestes 12 dones no es queden aquí i que se sumen moltes altres veus. També, representant una miqueta el que significa tot això, és l'espot. Jo crec que és una bona metàfora, perquè l'espot l'han fet agafant un vers de cada una de les autores i els han unit creant algo nou, i a la fi és el que vindria a ser este llibre.